segon divendres de mes i és, per tant, el moment indicat perquè parlin els grups polítics de l'Ajuntament de Premià de Mar. És el torn del grup polític Ciutadans i el seu representant, José María Cano. Què tal? Molt bon dia. Com molt estàs? Molt bon dia, Francesc. Molt bé. Encantat. Doncs, escolta, hem de parlar o hem de fer un repàs d'aquella activitat que s'està portant a terme des de l'Ajuntament i que realment doncs, és la gestió que evidencien els ciutadans. Una d'elles, la més important, són aquests pressupostos aprovats. Sí, són uns pressupostos que, evidentment, arriben tard, hi ha una sèrie de condicionants, però arriben tard. Ja ens hem menjat una part de l'any i el pressupost, com deies, és l'eina més important que té un municipi per fer política, no? Perquè per fer política necessites recursos, no? Nosaltres hem intentat, com bé saps, implicar-nos amb aquest pressupost, igual que havíem fet en altres ocasions, amb les nostres idees, reforçant tot el que havíem fet, sobretot des del punt de vista social, no? Nosaltres al programa vam desenvolupar tota una sèrie de mesures per la gent gran i molt de caire social, i nosaltres hem intentat ser partíceps, més enllà que es posessin en marxa mesures concretes, sinó ser partíceps junt amb la regidoria d'aquests temes. Altre dels temes que nosaltres també vam treballar molt va ser el tema de la seguretat. Vam presentar aquella moció d'il·luminació a Premià de Mar i com aquesta percepció d'inseguretat podia millorar, millorant també la il·luminació a Premià, i també és un dels temes que hem treballat amb aquest pressupost, no? Per tant, jo penso que dins de la força que té Ciutadans, que tenim un regidor, ja ho deia al ple, doncs ha estat una bona negociació, però més enllà de les propostes és que es facin efectives, perquè a vegades arribes a acords i no s'acaben de complir o cadascú té la seva manera de que s'acompleixin aquests acords, no? I nosaltres estarem darrere també per fiscalitzar aquesta tasca. Hi ha un fet que semblava que s'havia de saber quin era el romanent per poder tirar endavant aquests pressupostos, la lentitud o l'endarreriment, diguéssim, de l'aprovació. Sí, el tema és que, evidentment, les necessitats són moltes. Fer un pressupost és prioritzat i els calés estan limitats. Estan limitats per diferents raons, està limitat per la inflació, evidentment ha pujat els costos dels serveis, està limitat per l'increment del cost del personal, està limitat pel tema de les plusvàlues, que també la recaptació és més petita, i moltes de les despeses que té l'Ajuntament ja estan compromeses, no? A partir d'aquí, fer un pressupost, jo entenc que és una tasca complicada, i la decisió de l'equip de govern és dir, esperem a veure aquest romanent, perquè encara tenim la possibilitat de fer-ho servir pels serveis de Premià de Mar, tot i que hauran de fer un pla econòmic financer, perquè evidentment a llarg termini no es mantindrà aquesta estabilitat pressupostària, per dir-ho d'una manera, doncs era una de les raons que argumentava l'equip de govern per demorar, diguéssim, l'aprovació d'aquest pressupost. Tenim dues peces importants en el pressupost, perquè parlàvem del pressupost compromès, que seria el capítol 1, i després dues grans qüestions, Can Sant Pere i la Mar Nova, no? I això fa que gairebé hi hagi molt poc marge, no?, per tot plegat. Sí, des del punt de vista de les inversions, aquest pressupost va carregat d'aquestes inversions. El tema de la Mar Nova, realment, jo crec que és una manca de responsabilitat per part del govern de la Generalitat. La Mar Nova no deixa de ser una escola, l'edifici de la Mar Nova l'hauria de construir el govern de la Generalitat i tots aquests anys no ha dedicat, diguéssim, el seu pressupost a fer inversions. Si mirem el pressupost de la Generalitat, les inversions reals que fa són molt poquetes. Aleshores, tenim una escola que porta molts anys en barracons i els nens i les nenes es mereixen que tinguin un edifici, i d'aquí la implicació de l'Ajuntament i de tot el plenari de poder aconseguir que, per davant del que seria la competència de la Generalitat, posar en valor que els nens estiguin ben atesos i que tinguin una escola en condicions i fer la construcció. I per això assumim la meitat d'una cosa que no seria nostra, que seria per part del govern de la Generalitat. Can Sant Pere és l'altre element, després de molts anys i també de moltes despeses, perquè Can Sant Pere ha estat un cost important pel municipi, doncs arribem al punt de l'expropiació. Aquí hi ha incertesa, perquè tu amb una expropiació, evidentment, dones un valor i l'altra part té el dret de dir no, jo no estic d'acord amb aquest valor i lluitar per aquest valor, i no sabem exactament què ens acabarà costant Can Sant Pere, i sí que és veritat que ens limitarà el pressupost. Jo sobre Can Sant Pere, el que sí que quan parlo amb el senyor alcalde o amb l'equip de govern, el que vull és que el municipi de Premià de Mar o els veïns i veïnes el facin seu. Jo no sé si en aquests moments ells estan molt lluny del que seria Can Sant Pere. A vegades saben que estan allà, ho saben, no? Algú m'ho pregunta, és on es fan els grafitis quan hi ha la Gran Via, no?
però no viuen. Jo no penso que estiguin visquent el Can Sant Pere com una necessitat o com una cosa del municipi. Jo penso que tenim una labor important perquè la gent s'ho faci seva. Perquè és una inversió important i de futur, a més, condicionarà. Que i que alguns, i en aquestes tertúlies que anem fent els dimarts, algú ja hi posaven el mercat o hi posaven altres serveis dintre d'aquest espai. Sí, aquí hem de parlar. L'altre dia començàvem el que era la Comissió d'Urbanisme. Nosaltres vam presentar una moció pel que siguen els dos terrenys que queden lliures, Transmesa i Metal·logènia, a veure què fèiem. No? Uh-huh. I l'equip de govern em va dir, no, millor fer una posar en marxa la comissió que tenim per parlar d'aquests temes. Vam tenir la primera reunió, que va ser després de la comissió, i al final el que parlava la gent és quin model de poble volem. I moltes vegades jo penso, des de la meva perspectiva, que ens perdem amb lo macro. No? No sé quin model volem, però tenim dues pastilles que les hem de treballar i hem de mirar a veure què fem amb Can Sant Pere. Doncs si ens posem a mirar tot Premià de Mar, potser serà molt complicat començar a treballar, no? Perquè em dóna la sensació de que fem reunions rere reunions, però no arribem a cap conclusió, no? I m'agradaria, pues, concretar aquests temes, no? I posar-nos d'acord, perquè jo penso que hi ha grups polítics que sí, que diuen que no estan d'acord, però tampoc tenen una proposta clara de què es farien allà. Entre altres coses, perquè és molt complicat. Jo inclús els hi proposava, i per què no? Que vinguin, que el grup polític proposi una sèrie d'especialistes sobre el tema de ciutat, perquè no deixem nosaltres de ser, no som especialistes en urbanismes, no? I que ens expliquin quins models de ciutats hi ha, què podríem fer, si podem aprofitar una parcel·la per ser serveis, altra per ser industrial, què podem fer a Can Sant Pere, que ens falten serveis, si podem fer el mercat, el podem canviar, quines peces tenim, no? Tenim una mica de ciència darrere o de professionalitat que a vegades jo penso, sincerament, i sóc el primer que em poso davant, que ens falta. Perquè llavors, esclar, hi ha les reivindicacions també socials, el fet, doncs, si volem més pisos, si no volem més pisos, si volem més zona verda, si de quina manera ho volem, també, no?, tot plegat, a banda de que es pugui, en una taula, discutir de tot plegat. Sí, aquest és el debat principal d'aquestes dues pastilles, d'aquests dos solars, sí. Més i Metal·logènia, si volem fer pisos o no, és que no queda clar. Van fer anuncis l'equip de govern al mandat anterior, que van fer reunions per tots els barris de Premià de Mar, defensant una proposta de pisos, però és que sembla que no hi ha un acord. Jo, quan vaig presentar aquesta proposta, volia que parléssim d'això. Quan parlem d'habitatge, jo penso que hem de tenir present dues coses. Primer, que per una banda hem de treballar els pisos buits que hi hagin a Premià de Mar, cosa que tampoc està clara perquè no tenim un cens, i per l'altra que jo penso que quan parlem d'habitatge hem de veure tota la comarca, tota la província. Evidentment els espais de Premià de Mar estan limitats i no podem fer gaires pisos, no? Podem aprofitar el que serien aquestes parcel·les, però jo no sé si això esponjaria gaire al municipi o els fills, que moltes vegades em diuen els nostres fills no poden tenir una vivenda, no sé si la tindrien aquí o vindria gent de fora a tenir aquesta, que és igual, no? Però vull dir que hem de fer un debat molt més ampli. De tota manera, l'habitatge és important de tenir. Es parla de crear habitatge social, perquè l'habitatge social, a més, ens portarà que abans de 20 anys, i estem en aquesta zona tensionada, es doti d'un 10% d'habitatges d'aquesta condició. I estem, l'altre dia en el ple, celebrant que en teníem un. Precisament jo deia això, és a dir, quan defensa que en Metal·logènia o Transmesa sigui per fer habitatges, jo mirava l'històric de quan es va constituir Premià de Mar fa 130 i pico anys i tenim un habitatge de vivenda social. Bueno, la fàbrica dels pijames que possiblement... Que possiblement, serà futur, és a dir, no hem aconseguit fer-ho, no? I dius, ostres, si durant tot aquest temps no ho hem aconseguit, què és el que està passant? Què hem de canviar? Ara hi ha un de tanteig i retracte, que és el que adquireix l'Ajuntament, i jo crec que és una bona senyal, i ens ho hem de creure, i hem de crear aquest parc, no?, d'habitatge social, no només comprant, sinó mirant a veure si els propietaris poden tenir algun tipus d'avantatge perquè posin de lloguer aquests pisos a un lloguer assequible, que jo crec que també és l'objectiu per part de l'Ajuntament tenir aquesta perspectiva. De la manera, amb un pis no farem massa... No, amb un pis no farem... Bueno, farem una família, podrà estar en aquest pis, evidentment, i tot suma, sí, i celebrem-ho, i tot suma, però evidentment no és el pla d'habitatge social que... Tot i que jo, quan parlava a la campanya electoral, sí, ho deia, diu, almenys que fem un pis per any, un. Perquè si portem 135 anys sense cap pis, doncs, bueno, en 10 anys tindrem 10, però fem un com a mínim, no? Fem un objectiu, que evidentment, si són 10, millor, però vull dir, comencem a treballar. Que es pugui contemplar i que suposo que després d'aquest vindran aquests de la fàbrica dels pijames que estan pendents també d'algunes concessions dels monopolis, en aquest cas d'Endesa, no?
Sí, aquest és un dels problemes que tenim, no? Que quan hem de treballar amb temes d'electricitat, doncs depenem de les grans companyies, i aquí sí que s'hauria de fer un esforç per part del govern d'Espanya de, d'alguna manera, això posar solució. És a dir, no pot ser que triguem tant en tenir una... l'electricitat estigui solucionada per fer una construcció. Però és que no només és per fer la construcció d'un pis, és per posar en marxa electrolineres, per qualsevol cosa, depèn d'un monopoli, i aquest monopoli pues no té cap tipus de presa. I per molt que un ajuntament ho intenti, que jo no dubto que insisteixin, aquestes grans companyies pues posen límits al que podria ser un desenvolupament molt més àgil. És que una mica desanima, no? Perquè després que ho hem explicat moltíssimes vegades, després de tenir 8 electrolineres, resulta que només en tenim 2 en funcionament i portem dies. Sí, evidentment. Quan penses que el futur, que ja no sé, perquè també la ciència avança i no sé si el vehicle elèctric serà el futur o no. Jo, a vegades, quan fem aquests plantejaments radicals, no, també tinc els meus dubtes, no? Però també reconec que des del meu desconeixement del tema, no? O com a aficionat. Però sí, evidentment, si volem que hi hagi vehicles elèctrics, hem de tenir electrolineres. Però estan aturades aquí i també estan aturades. Jo parlava amb el gerent del port. Al port també hi havia una gran inversió en electrolineres i l'inversor, que no era d'Espanya, era de fora, va dir, què fem? Si aquí no podem aconseguir que Endesa ens doni els permisos i fer les coses, i jo vull fer una inversió i és impossible fer-la, no? O sigui que dius... Llavors, jo que he fet la despesa com a bon veí de tenir un cotxe elèctric sostenible i tot plegat, m'han enganyat o com? Em trobo 2 hores amb una bencinera, no? Intentant, com era aquesta tornada, no? Intentant carregar mitja hora el meu cotxe, però no és només ell, el que veu des de fora, dic, jo vaig a comprar un cotxe per tenir aquesta... A banda que és evident que el cotxe elèctric no és un cotxe pensat per tothom, és un cotxe que és car. És a dir, comprar un... Si dic marques un Tesla, no és una cosa, és una inversió forta, no? Per tant, jo crec que aquí tenim molt de recorregut i un dels elements serà tenir aquests punts de recàrrega per poder fer servir el cotxe. Cal parlar també que el Ministeri de Transició Ecològica ha estat aquesta setmana visitant una mica el que eren les obres que es portaven ja de molt temps i que han fet que amb aquests espigons i amb aquesta illeta davant de la costa central, diguéssim, de Premià de Mar, es mantingui, si més no, el passeig marítim preservat d'aquesta garbinada darrera que hi ha hagut, no? Sí, jo crec que comencem a fer els deures d'allò que ens vam carregar construint ports, no? El port de Premià de Mar, evidentment, és una barrera natural, i diguéssim que el flux de sorra o la sorra pues, no arriba a l'altre cantó del port, i evidentment aquí ja, que cada cop hi ha menys sorra, i això provoca, sobretot, més enllà del que seria el nostre patrimoni, que és la platja, no? I poder anar a la platja a l'estiu, doncs les infraestructures, que és el tren, que es pugui preservar. Aquestes obres també eren motius de discussions, de que si s'havien de fer, que si no. Jo penso que si funcionen és una bona inversió, perquè al final hem de protegir el litoral, no només la via del tren, sinó els habitatges que estan darrere de la Nacional, no? També. Aleshores, si funcionen, perquè sí que darrere hi havia tota una sèrie d'estudis, tot i que treballem amb la natura i evidentment hi ha tota una incertesa, però sí que hi havia una sèrie d'estudis per part de les universitats que aquests espigons podrien funcionar. De moment, veient que estan funcionant, la gent està espantada perquè s'ha menjat la meitat de la sorra, però sí que és cert que a mi quan em van explicar el projecte ja em van dir que gran part de la sorra marxaria, que no era un moment puntual que es posava la sorra, però després s'estabilitzaria, no? Hem d'esperar a veure si funciona. Això ho havia explicat aquí el senyor Sobirà i també el mateix alcalde, que hi els explicaven, no? Que hi havia doncs, un temps per fer aquella solera, que fos la que mantingués en un futur la definitiva sorra, eh? Que no és mai definitiva, perquè evidentment sempre és un organisme viu i això es mou amb una dinàmica que acompanya doncs, els cicles aquests de costa. Si més no, sí que ha evitat aquest arribar a la via del tren. Una via del tren que hi voldríem una aturada, també. Hi voldríem l'aturada a Can Pou. La veurem, no la veurem, la reivindicarem, cal que ens ho deixem estar... Bueno, ja saps que nosaltres ho hem reivindicat i de fet, jo crec, o sigui, sense posar-me medalles, però me les posaré, si està sobre la taula política ha estat per Ciutadans, o sigui, ha estat per la meva insistència al Parlament de que era una promesa abans de que jo vaig néixer, em sembla que era de 1965, no gaire abans, però sí que abans, i allà mai hem tingut un abaixador o no s'atura el tren, no? Per tant, hauríem de donar-li un impuls. Jo el que vaig fer és presentar aquesta proposta i quan va arribar el moment de debatre al Parlament hi havia 2 opcions, o buscar el titular de que la Generalitat es posa en contra de que hi hagi un baixador a Can Pou o Camp de Mar i anant allà i dir, mira, veus, que no, han dit que no i que dolents són, o no.
o arribar a un acord que es fes un estudi sobre la viabilitat del baixador. Vaig arribar a un acord en aquell moment amb Esquerra Republicana i amb Junts perquè es fes aquest estudi s'ha fet, evidentment s'ha demostrat, o l'estudi demostra que és viable aquesta aturada de tren i la població que podria beneficiar-se d'aquesta aturada, i ara hem de continuar treballant perquè realment sigui una realitat. Evidentment no és res fàcil i no és una promesa. Aquesta ha estat una promesa de totes les eleccions. Cada programa electoral deia el baixador de Campou, Camp de Mar. La gent que comprava l'habitatge... Des del 65 és recurrent, no? Aquest és fàcil. La gent de Campou, Camp de Mar comprava l'habitatge i li deia miri, vostè aquí tindrà una aturada de tren, no? Hem de mirar a veure que sigui una realitat, i això no és més que treballar, insistir i aconseguir que s'arribi a aquest tipus d'acord. De tota manera, la mobilitat del 65 amb la d'ara ha canviat moltíssim. Sí. Per tant, pot ser que quan ja arribi sigui un model obsolet. Sí, no, el que passa és que sí que aquest estudi reforça la necessitat de fer aquesta aturada. Es van fer altres aturades per acords polítics, no? Altres municipis tenen dues aturades que són veïns, que jo ho respecto, el nostre no ho va aconseguir perquè no tenia les forces per poder-ho fer, però sí que l'estudi el que demostra és que és viable i que per la mobilitat del Maresme aniria bé aquesta aturada de tren. Una de les coses que deien que feien que no es fes aquesta aturada és que retrasaria 2 o 3 minuts el tren en arribar a Barcelona. Jo penso que això ho podem assolir, de fet l'estudi ens diu que sí que ho podem assolir, per tant, si realment és viable des del punt de vista de la mobilitat i que en aquests moments jo penso que l'aposta és pel tren i pel transport públic, doncs aquesta aturada ens aniria molt bé. Hi havia diferents projectes, alguns que deien, doncs, Ocata para un tren i després para l'altre, i així d'aquesta manera tots triguen el mateix perquè són aquests. El que passa que el que vulgui el baixador és un de cada dos. Esclar, tot plegat pot arribar a ser complicat i potser ja necessitaríem aquell metro, no?, del Maresme. Sí, en definitiva, estacions més curtes, quan es parla d'aquesta demora amb l'arribada del tren a Barcelona o la tornada, es parla d'això, que sigui una espècie de metro que els veïns i veïnes agafin aquest transport i puguin anar a Barcelona. Jo penso que som uns privilegiats a nivell de mobilitat, i perquè tenir aquesta estació de tren aquí a Premià de Mar, i tenim la segona, doncs es facilita molt l'anar a treballar, perquè moltes persones treballen a la gran ciutat, tot i que ara estem avançant en el tema del teletreball i tal, és una evidència que molts dels premianencs i premianenques treballen a Barcelona o als seus voltants. I també algun barceloní que treballa a Premià de Mar i que també utilitza tota aquesta colla de serveis. I el tinc molt a prop, a més a més. Exactament. Estàvem al litoral, hem passat als trens, anem a la pacificació del Nacional 2, que aquest seria també un dels que ens canviaria una mica el paradigma de tot plegat, quina és la mobilitat de no només el nostre municipi, sinó gairebé del Maresme. Sí, aquest és... Sembla que hi ha avenços per pacificar la Nacional 2. Evidentment, hi ha molts hàndicaps. S'han de construir primer tots els accessos de l'autopista que estan pendents, no? Quan es va alliberar l'autopista, doncs, perquè puguem derivar el trànsit cap a l'autopista, hem de fer els deures, i això són inversions. Això xoca amb aquestes polítiques de la Generalitat, que no han fet un esforç amb inversions, i s'han de fer per poder-ho tenir, i després mirar què fem amb tot el que hi ha a la Nacional. I d'altra banda, també, en el tema de la mobilitat, clar, a vegades ens posen, penso jo, ens posen els renders, no?, i les imatges que allò anirà la gent amb patinet per la Nacional, no?, i amb els nens de la mà. Clar, si tu vols donar mobilitat amb una bicicleta, la bicicleta no va a 10 per hora. Tu a la bicicleta aniràs àgil per anar a treballar, no? Per tant, hi ha molts elements, més enllà de, dic jo, no sé si dir la fantasia o quina seria la il·lusió de fer efectiva aquesta pacificació de la Nacional 2 que estarà sobre la taula, i que jo penso també que la principal dificultat que tenim és la fragmentació política. Amb aquesta i altres coses, no? Està tot molt fragmentat, i arribar a acords implica molts esforços. I més si parlem entre municipis, ja la cosa encara és més complicada. Si tenim problemes amb Premià de Dalt, a vegades, amb l'aparcament o amb aquestes coses, això complica molt el tema. Perquè aquí, evidentment, implicaríem tot el litoral, per tant, cada municipi, i no podem fer cada municipi, no podem fer la nostra, perquè llavors, esclar, això implicaria que no tindria una continuïtat. Que en el moment que et passes de frenada amb la bicicleta ja estàs a Vilassar. Parlem de seguretat. Vostè ha dit, hem inclòs aquest fet d'il·luminar millor els carrers, i això és una mesura en la qual no només la sensació, sinó efectivament la seguretat és més important. Hi ha unes dades, una mica
mica per documentar-se, no? Que és la reducció del 12,8% dels delictes a Premià de Mar durant el 2023. De vegades una cosa són les dades, de vegades l'altra cosa són les sensacions, no? Que a nivell de... s'adrecen a vostè encara amb aquells termes de fa un temps dient és una ciutat insegura, Premià de Mar? Jo penso sincerament que ha baixat una mica aquesta sensació d'inseguretat. Almenys les converses que jo tinc sí que continuem pensant, o molts veïns i veïnes pensen, i no, perquè és una realitat que hi ha certa inseguretat, però sí que ha baixat aquesta sensació. Sí que és cert que també les estadístiques a vegades no van amb la percepció, però també hi ha moltes persones que no acaben denunciant el seu delicte perquè potser no veuen que això els hi porti enlloc, no? I per ells és perdre temps, entre cometes, anar a la policia local o anar als Mossos d'Esquadra, no? Jo penso que hem de continuar treballant, i no només des del punt de vista de, diguéssim, més policial, sinó també des del punt de vista social. Hem d'estar atents en aquelles situacions o aquells llocs on hi ha més perillositat, per dir-ho d'una manera, i treballar-los, no? I és una carrera de fons, no? No ens hem de mirar només les estadístiques i deixar de treballar-ho, sinó que és una carrera contínua. El tema de l'il·luminació jo penso que és un factor important, perquè evidentment la realitat és que si hi ha més llum, doncs els delictes baixen. El tema de les càmeres de seguretat també han funcionat a Premià de Mar, pel que es veu. Tot això s'ha d'anar treballant, tant des de les dues perspectives, des del punt de vista social i des del punt de vista ja més de policial. Les patrulles de proximitat, que també s'acosten més a la població, no? Serien altres elements que es podrien afegir. Sí, jo penso que aquesta labor sempre l'ha fet la nostra policia local. Al final, la policia local el que té és el contacte amb la ciutadania, i aquest contacte et porta a tenir informació, no? I a poder donar-ne informació. Jo penso que són les dues vessants, i aquí, amb el tema de que la policia local doni més informació, nosaltres tenim una proposta, i jo penso que seria interessant, és que el Departament de Policia Local tingués un sistema de comunicació. Comunicació a les xarxes socials, comunicació a internet, que és on la gent s'està informant, perquè també puguin donar informació i, en certa manera, explicar la seva tasca. Jo crec que aquesta també seria una bona proposta, i a més ser una línia directa per part dels veïns i veïnes per comunicar a la nostra policia local, que des d'aquí vull felicitar per la seva tasca que fa amb el seu dia a dia, evidentment, no? I que a vegades és molt poc agraïda. I per aquí sí que podem fer feina, penso. I des del punt de vista nostre, de fet, aquesta era una de les nostres propostes. Avui mateix, a primera hora, teníem els Mossos d'Esquadra aquí, als nostres estudis, en la seva secció d'informació a la ciutadania, per veure si hi han d'haver algunes estafes, algunes coses, doncs posar-hi una mica el remei. No ho tenim amb la policia local, no sé si aquesta seria, si s'han de fer les xarxes socials, doncs posem a disposició també aquest sistema de comunicació públic, que d'alguna manera que seria, té una missió de servei públic i que està al servei d'això, no? Jo estic d'acord, a vegades sembla que els polítics tinguin a la policia local darrere, no sé, és una sensació meva. I jo penso que li hem de donar més protagonisme sempre que i quan, evidentment, ells considerin que aquests sistemes són beneficiosos. Evidentment, jo no em vull ficar amb la tasca que fa la policia local i ni amb la tasca que fa el Pere com a cap de la policia, que a mi em sembla una bona tasca, però vull dir, sí que em sembla que podien tenir aquest tipus d'espais, i això seria més de proximitat. O sigui, la proximitat no és només que vagin caminant pels carrers, sinó potser la proximitat és que estiguin aquí als estudis, que puguin parlar dels temes, de què es troben a Premià de Mar, de com ho fan, com ho poden abordar, i també les xarxes socials, perquè evidentment en aquests moments és el que també fem servir tots, no? I el més immediat. Per tant, doncs, aquesta és una de les propostes amb una seguretat que sembla, si més no, que aquesta sensació va en augment a la ciutat de Premià de Mar. Parlem de la joventut. La joventut ha estat castigada, hem tingut encara tenim algun reste d'aquella pandèmia, hem tingut problemes, afortunadament doncs, tenim molts serveis a Can Salamó i tot plegat, però realment és un sector que de vegades només el anem a buscar quan li fem alguna promesa, no? Sí, de fet, al Can Salomó aquesta activitat ve molt donada pel grup que represento, que és de Ciutadans, perquè en una de les dels pressupostos vam treballar amb aquest tema, no? Com fer un recolzament cap al jovent des del punt de vista psicològic, des del punt de vista d'orientació professional, que també és una de les mancances que jo penso que tenim, tot i que la tasca de l'institut, evidentment, és una tasca fabulosa, però no arriba a tot, i també donar aquest tipus de recolzament cap al jovent és important. I això que sempre diem, no? Escoltar-los, no? És difícil, el jovent té les seves inquietuds, té les seves prioritats, però sí que s'han de trobar espais perquè ells puguin participar i puguin participar de la vida política. Al final,
hi ha una desafecció per part dels veïns i veïnes de la política, ens veuen moltes vegades com enemics, no? Som necessaris, però són gent que sempre fa les coses d'una manera determinada, i jo crec que aquesta manera de fer pedagogia i de treballar amb els joves perquè ells puguin participar i perquè vegin realment quines són les dificultats que es troba un polític o la política, doncs jo penso que seria una bona línia a desenvolupar. Hi ha una part d'aquests pressupostos participatius que estan específicament dedicats a projectes juvenils, suposo per implicar també d'alguna manera, no? Sí, al final que ells tinguin... Tothom té moltes idees i els joves tenen moltes idees i a més les seves idees les desenvolupen des de la seva perspectiva. No és el mateix una persona com jo, que ja té 55 anys, que un jove que veu les coses d'una altra manera, s'informa d'una altra manera, té unes altres prioritats, no? I jo penso que és enriquidor que ells puguin participar i dir la seva, perquè la seva, a més, beneficia a tothom. No és que tu facis una política que beneficia només als infants o als joves o a la gent gran, sinó que aquest tipus de polítiques, a més, beneficien al conjunt de la ciutadania, no? I és interessant que hi hagi aquesta participació. Una joventut que té uns problemes molt específics, que han vingut aquí a explicar-ho en aquestes tertúlies, important, problemes psicològics per adaptar-se a tot el que els està envoltant, problemes, evidentment, d'habitatge, problemes de poder tenir aquesta certa autonomia personal. Sense autonomia personal no hi ha vida. No, sense poder desenvolupar el teu projecte de vida, evidentment, és difícil. Jo des d'aquí també els vull animar, és a dir, també des de l'experiència de totes les generacions hem tingut determinades dificultats, no? No ha sigut fàcil, a vegades hi ha un discurs que abans ho teníem molt fàcil i ara està molt més complicat, potser el que t'estic dient no és políticament correcte, però jo penso que no, sempre hi ha hagut les dificultats. Jo recordo quan buscava feina, només tenia La Vanguardia i El País i mirava el diari per trobar feina. Ara hi està Infojobs, està a les xarxes, està tot arreu. Per tant, jo crec que els hem d'animar i, evidentment, donar-li recursos perquè puguin, en certa manera, desenvolupar la seva, no sé, el seu model de vida, no? I també aprofitar els avantatges que tenim en aquests moments. Jo crec que hi ha una evolució i que el món ha canviat, però ha canviat per mi en positiu, eh? Jo quan algú em diu que és tot catastrofista, tampoc ho veig, no? I ells han de tenir aquest espai per poder desenvolupar-se i han de tenir les seves oportunitats per poder tirar endavant, i això des del punt de vista de l'Ajuntament es pot donar un recolzament. Parlem de sanitat, parlem de... Dissabte hi haurà una gran manifestació a Mataró sobre la sanitat perquè, evidentment, la gent la reivindica una millora en els serveis. Aquí també s'ha reivindicat amb una colla de signatures perquè el CAP tingués més especialitats, etcètera, etcètera. S'ha interromput pel tema electoral, però ha estat una reivindicació que es manté. Sí, aquesta, a més, també ha sigut una de les lluites meves al Parlament, la millora de la sanitat i la millora de sanitat aquí a Premià de Mar. Evidentment, la pandèmia, vam trobar amb la pandèmia l'evidència que el sistema d'atenció primària bàsicament no era l'adient. Encara jo crec que arrosseguem el postpandèmia a nivell d'organització de la sanitat catalana, més enllà del reconeixement als professionals, als professionals de la medicina, que a vegades no estan ben valorats i prefereixen estar en altres llocs, i és difícil trobar un metge, el que era el metge de capçalera, un metge de família. Aquí, per desgràcia, s'ha fet una inversió amb totxo, perquè tenim dos CAPs i l'únic que hem fet és dividir els dos CAPs, però no tenim més professionals, no tenim més mitjans, no tenim més especialitats, no hem fet un CUAP, un centre d'urgències, per descongestionar l'Hospital de Mataró, que està molt congestionat, i aquí tenim molta feina pel davant. Però a més, jo quan parlo de prioritzar en política, penso que en salut la prioritat és màxima, és a dir, quan algú té un problema de salut, és dels problemes més importants que té, és a dir, la salut és el més important, sí, no és un dit, és una realitat. I ens trobem que cada cas es troba amb les mancances que té la sanitat quan té aquesta necessitat, no? Quan algú no té la necessitat d'anar al CAP, doncs no sap què passa i pensa que funciona perfectament, i quan s'ha de moure és quan ho veu. I arrel de la pandèmia i de tota l'arrossegada de la pandèmia ens adonem de que hem de millorar aquí, i això ha de ser una prioritat. I el sector està molt estressat. I ens ho recordava aquí un ex responsable del CAP, que quedes fins i tot limitat en tota la teva activitat laboral. Sí, jo veia el que era director dels CAPs, que feia les seves declaracions, que era una mena de crit desesperat, no? Jo intento fer el possible, sí. Tinc persones de baixa, no tinc personal, no puc renovar,
I clar, quan tens un material, entre cometes, tan delicat com és la salut, el no poder fer, no poder avançar, doncs ha de ser molt dur. Una empresa, doncs mira, estàs parlant de beneficis o estan parlant de productes, però aquí està parlant de les vides de la gent i això ha d'estressar moltíssim. Alguns dies ha plogut, però ha plogut poc i tenim encara la sequera davant nostra. Es poden fer més coses de les que estem fent en aquests moments? Hem d'advertir més a la població? De quina manera els municipis podem jugar en aquest marc que és allò imponderable que seria la meteorologia? Jo en aquest cas, com a prèvia, diria, és com a l'habitatge. Si no fem els deures cada cop que tenim una sequera i hi ha una sequera, fem tota una planificació, fa el govern de la Generalitat o el govern de l'Estat tota una planificació d'inversions, però quan comença a ploure, deixa de fer-les, poquet podrem arreglar. És a dir, jo crec que és un tema d'infraestructures, un tema d'infraestructures que, a més, tots els partits polítics estan d'acord en que s'han de millorar. I després està el que podem fer des dels veïns i veïnes. Evidentment, tot el que és conscienciar els nostres veïns i veïnes, que jo crec que també ho són prou, de que hem de tenir estalvi d'aigua i que és un recurs com tots, que és escàs i més ara amb sequera, hem de tirar endavant. Però tampoc penso que el discurs és carregar sobre els veïns i veïnes. És a dir, els veïns i veïnes, el consum d'aigua és mínim sobre un total. Evidentment, tot suma. Que no vull dir que no, però tot suma, però no és aquest el principal problema que tenim. Un dels principals problemes que tenim és les fuites d'aigua, les xarxes que tenim. És a dir, Premià de Mar, perquè és un municipi molt petit, hi ha poques canonades i diuen que un 20-25% és poquet, però és molta aigua que es perd sense que arribi a cap dels veïns. Jo penso que tot això ho hem d'anar solucionant i, sobretot, no baixar els braços quan plou. Hem de continuar mirant per quan arribi aquesta sequera i per estalviar aquests tipus de recursos. Això és el que per mi és principal. El que passa és que, com que els recursos són limitats, quan això ho tenim tapat, els posem a l'altre i aquest ja l'oblidem, no? Sí, hi ha més elements de pressió que clar, que arriben al despatx dels polítics i els diuen hem de fer això, hem de fer l'altre, i es basen en aquests elements de pressió. Però jo penso que hem d'estar per sobre. El nostre sistema és un sistema, per mi, molt a curt termini, no? Els partits polítics estan 4 anys, a la Generalitat 2, 1, 3, no sé, depèn, això és menys. I aleshores costa una planificació a llarg termini o a mig termini, no? I penso que hem de fer l'esforç per aquest tipus de planificacions, no? De dir, bueno, fem una aplicació que vagi més enllà de que el president de la Generalitat convoqui unes eleccions. Jo no sé, ara tocarem un tema que és el que és aquesta planificació a anys, que és el reciclatge, eh? Un reciclatge que no complim amb els postulats que se'ns encomana i que s'estan fent sistemes perquè això realment es pugui assolir. Uns sistemes que han portat totes les controvèrsies del món, que precisament demà està convocada una manifestació a la Riera, perquè hi ha gent que no ha entès o no vol acceptar o li sembla que aquest model no és el més idoni per tirar endavant un major reciclatge de la nostra brossa, d'alguna manera, no? Sí, a veure, jo penso que, i he seguit totes aquestes polèmiques, perquè els últims dies, a més, hi ha unes polèmiques amb unes declaracions de l'alcalde, que també avui veia les notícies que recolliu la meva opinió. Jo penso que hem d'entendre i hem d'empatitzar amb els veïns. Evidentment, l'enfoc és que hem d'anar a reciclar més. Però hem d'anar a reciclar més, diguéssim, per la nostra vida, pel planeta. No perquè ens cobrin a la deixalleria 1 milió d'euros més, perquè a vegades ens diuen, no, perquè és que si no recliquem ens cobraran 1 milió d'euros. No, mire, nosaltres hem de reciclar perquè hem de fer els nostres deures i pel planeta serà millor que reciclem. Aleshores, a partir d'aquí posem en marxa, jo que penso que aquí estarem tots d'acord, no? El tema és el sistema. A partir d'aquí posem en marxa un sistema, que és el dels contenidors intel·ligents, que no sé si són intel·ligents o no, perquè al final només s'obren i tanquen, però vull dir, posem aquest sistema, vale? El que no fem és que la ciutadania es faci seu aquest sistema. És evident que un municipi, una de les tasques bàsiques és la recollida d'escombraries. Aquí no estem parlant d'una política puntual que farem de joventut o una fira cultural, no, és que quasi cada dia, abans, ara no sé si serà, la gent anava a llançar les escombraries. Per tant, hem d'empatitzar amb aquesta gent. No els hi podem dir que aquesta gent és gent que no pensa i que està en contra de tot. No. Vostè ha fet un canvi radical i ha d'explicar per què i ha d'explicar quines són les conseqüències. No es poden amagar o dissimular conseqüències. És a dir, si vostè ara pagarà més per obrir el contenidor dels envasos, se li ha de dir a la gent, perquè això la gent no ho entén. Perquè algú que reciclava i estàs guardant els seus envasos i el fiques dins del contenidor, ara pagaràs més. Ho has d'explicar. Si has d'explicar que es pagarà més o que el reciclatge és més costós pels contenidors, doncs has de fer aquest esforç didàctic. I aquest esforç didàctic,
tots els aspectes, no és fer un vídeo molt divertit dient com es tiren les escombraries, que jo penso que a vegades també infantilitzem molt els temes, no? I si realment al final hi ha un sobrecost i vostè li ha de dir a l'equip de govern, miri, vostè potser ha de pagar 5 o 10 euros més a l'any per fer aquest sistema de reciclatge, se li ha de dir a la ciutadania. No dir, vostè si recicla més, pagarà menys. No, no, vostè tindrà una base més superior i haurà de pagar més perquè estem reciclant. Jo penso que hem de fer un esforç de comunicació i que, en aquest cas, jo, per mi, l'equip de govern s'ha equivocat amb aquesta manera de comunicar als veïns. Ha esperat que els veïns pues no es queixessin i es quedessin quiets i, evidentment, els està tocant algo que és vital i que és bàsic, que és el seu dia a dia. I aquí hem de fer un esforç. I tampoc pots dir, començo a l'1 de març perquè qui no tingui targeta... No. Aquest sistema el pots fer amb proves pilots. Pots fer que funcioni mica en mica. Li pots dir a la gent, a les ciutadans, que, per exemple, aquest any no funcionarà aquest sistema, sinó que pagarà un fixe. I que a partir d'aquí hem de veure com solucionar els temes que es puguin solucionar. Ara mateix, jo preguntava al ple això, al final no és qui recicla més, sinó qui obre menys el container. És un sistema que, evidentment, no és lògic, no?, per reciclar. Aleshores, jo deia, bueno, doncs has de tenir present les famílies nombroses. O les famílies que tenen un habitatge petit, que has d'acumular la brossa dins de l'habitatge. No, el que hem d'aconseguir és reciclar i reduir el volum d'escombraries o que estiguin, diguéssim, per reciclar. No? I jo crec que aquest esforç no s'ha fet. I després està la polèmica amb la ràdio de l'alcalde amb aquest tema, que també és, jo penso que és una polèmica que jo no estic d'acord amb el senyor Navarro. Al final, tu has de permetre que els veïns i veïnes facin les seves queixes i Ràdio Premià de Mar pues, s'ha de fer ressò de que hi ha un grup de veïns que ell deia que eren 400. És a dir, 400 és pràcticament un regidor. És a dir, no estem parlant de 4 persones. Pues tenen aquestes inquietuds. I tu has de rebatre amb arguments. Els has de dir, miri, jo penso que vostès ho haurien de mirar d'altra manera. Ho haurien de mirar així, així, així. No dir, no, no, aquí hi ha un munt de terraplanistes i vosaltres els esteu donant veu. I a més, si els donem més veu, potser tanco la ràdio. Jo és el que vaig percebre que jo penso que això no es pot fer. I més amb un tema com aquest, no es pot fer. Així ho han manifestat doncs, molts col·lectius professionals, el Sindicat de Periodistes, Comissions Obreres, etc, etc, però no entrarem en aquest tema perquè queda prou clar i diàfan de que no es pot tancar un mitjà de comunicació simplement perquè no es parli d'allò que un vol, d'alguna manera. I els comerços. I els comerços. Que els hi van dir, és que hi ha comerços que reben subvencions i que estan recollint signatures, miri. Si reben subvencions és perquè tenen una labor pública. Si no, no les estic donant la subvenció perquè a mi m'abracen cada cop que em veuen i diuen que bé el que fa el senyor alcalde o l'equip de govern. Em donen la subvenció perquè realment hi ha un benefici social. Si no, no li donarien. No? Entenem que, evidentment, tothom, nosaltres els primers ens podem equivocar. De totes maneres, aquesta és la qüestió. Però aquí estem i per això hem d'anar treballant cada dia per fer-ho. Intentant fins i tot, de vegades, de poder ser pedagògics a l'hora d'explicar aquests sistemes. Van haver de saber si obríem una etapa, quina era l'obertura, quina ens gravava més, perquè després de moltes hores explicant-ho encara no ho havíem entès. Per tant, vam haver-ho de precisar. Vostè mateixa feia referència a un article de l'equip periodístic d'aquesta casa en el qual s'explicava, i no en una web municipal, com es reciclava, perquè, clar, s'intenta fer, d'alguna manera. Efectivament, jo quan vaig fer la intervenció al ple, doncs em vaig passar amb el vostre article, que és el que em va aclarir del tot, tot i que nosaltres estàvem en les negociacions, és que des del punt de vista tècnic és tan complicat que és difícil d'entendre. I necessitàvem algo senzill. Què significarà obrir container? Quantes vegades la podem fer servir o no? I això ho vaig treure directament d'un article vostre que hi havia a Ràdio Premià de Mar. Per tant, aquesta tasca me l'estàveu fent a mi mateix. I jo la vaig aprofitar i dic, no, no, jo amb el ple, el que vull, més enllà de criticar, el que vull és explicar a la ciutadania quin serà el sistema. Però des del punt de vista positiu. És a dir, des del punt de vista de dir, si hem de reciclar més, la gent ha d'estar informada. Nosaltres intentem d'explicar-ho, però no podem defugir de ser notaris de l'actualitat i si hi ha una manifestació, doncs diem que hi ha una manifestació, com dèiem que hi havia una recollida de signatures per part de reivindicar la sanitat, com hi ha demà doncs, una reivindicació per part d'aquells que no veuen clar aquest sistema i és tan senzill com això, crec. Sí, i que a més, a veure, que no t'agradi el que publica el titular d'un mitjà de comunicació,
Pues no et pot agradar, és la teva opinió. A vegades tu intentes explicar les coses i el titular pues, no és el que tu volies donar, però això no significa que no hagi de fer la seva tasca un mitjà de comunicació públic. I a més, que jo penso que és una de les eines, abans parlàvem de comunicar amb la ciutadania el que fa l'equip de govern, el que fa l'Ajuntament, el que fa la policia, i és bàsic també que els mitjans de comunicació puguin fer aquestes notícies i explicar que hi ha un grup de persones que tenen un grup de WhatsApp que no estan d'acord amb la recollida d'escombraries, doncs ja està. I vostè sap perfectament que si tinguem un reglament i a més això comporti també un contracte programa, perquè vostè forma part del Consell d'Administració d'aquesta casa, tindríem no un pressupost anual, per tant no ens el podríem treure en aquell any, sinó que el tindríem per períodes més extensos perquè no hi hagués el risc de que algú se li acudís de treure el pressupost. Pues ho hem de plantejar. Perquè hi hagi... Perquè aquest contracte programa és el mateix contracte programa que poden tenir els serveis de comunicació de la Generalitat i la Corporació. Perquè imaginis que hi hagués un president de la Generalitat que digués que, com que no els interessa, doncs demà passat tancarem tots aquests serveis, no? Sí, evidentment, però bueno, jo penso que no és la manera de pensar dels regidors i regidores que hi ha a l'Ajuntament. Al final, tu el que intentes és que hi hagi la major independència per part del mitjà de comunicació. Evidentment, és un mitjà que estem en una línia complicada perquè sou part de l'administració, entre cometes, i teniu que lluitar per aquesta independència, però jo us felicito en aquest sentit de dir, no, doncs hi ha un grup de persones que fan això, doncs jo la comunico, tot i que l'alcalde em tirarà de les orelles. El normal és que l'alcalde t'hagués tirat de les orelles, no dic que t'hagis tirat, en privat, però ho va fer en públic, a més, no? Mira, és d'agrair que es vegi les intencions públicament, almenys no ha sigut en un despatx. De tota manera, ja està establert, hi ha unes comissions de seguiment, vostè n'ha fet, al Parlament, en els quals tant el director de Catalunya Ràdio com el director de TV3 doncs compareixen perquè els diputats i diputades puguin dir-los allò que veuen que grinyola del servei. Jo crec que aquest ha de ser l'objectiu de tenir no només per part dels polítics, sinó la societat civil també, que pugui participar del control d'aquests mitjans de comunicació. Sí, i això em sap greu, perquè que faci això amb Ràdio Premià de Mar i no ho faci amb TV3, que nosaltres al Parlament sí que deixem clar que TV3 no és la televisió de tots els catalans i catalanes, amb la seva manera de fer i la seva manera d'enfocar les coses, i aquí som molt crítics. Però que això no es faci, per exemple, com ho fa TV3, i ho faci el mitjà de comunicació de Premià de Mar, doncs també diu molt. Queda això, doncs, ho havíem de tractar, evidentment, el sistema dels contagis, que no és altre que el de reciclatge, que si ens hi hem de trobar, i d'alguna manera haurem de trobar un sistema consensuat amb els veïns perquè sigui factible que realment es pugui assolir aquest reciclatge que volem tots plegats. Sí, ara a mi el que m'agradaria és fer aquest seguiment. És a dir, ara començarem a utilitzar les targetes, és evident que hi ha moltes pors i a vegades hi haurà veïns i veïnes que diuen que no és tant d'esforç i el sistema funciona. Hi ha coses que s'han d'arreglar, deia això del que no només pot dependre de l'apertura i tancament del container, sinó que hem de tenir en compte altres tipus d'elements, i aquí l'important és no treure pit i dir aquesta és la política bona perquè jo penso que és la bona, sinó que amb el prova i error doncs veure quin és el millor funcionament i com pot facilitar, sobretot, la vida als veïns. Doncs amb això estarem, amb aquest és el pla d'anar-ho seguint, de quina privacitat tenen, etcètera, etcètera, perquè són aquestes preguntes que es fan als veïns i que algú els ha de contestar. Parlem de cultura, perquè estem a les portes de Sant Jordi, ha estat polèmic també els premis literaris. Vostès deien, home, no es pot fer un premi literari en el qual sigui l'única opció el fer els treballs en català. Sí, a veure, jo puc entendre, no?, que des del punt de vista cultural, pues, el fet de que el Premi Sant Jordi sigui en català pot ser una tradició, però és evident que no hi ha premis literaris a Premià de Mar que contemplin les dues llengües oficials. I jo penso que hi ha molt talent aquí a Premià, i si el premi és potenciar també el talent que tenim a Premià de Mar, no?, doncs hauríem de fer algun tipus de premi d'aquest tipus i que es tingués en compte. Moltes vegades es dona per suposat que no s'ha de fer, i a més s'està deixant sense veu a molts veïns i veïnes que també tenen la seva llengua, que és el castellà, i molta gent la té, i per tant ho hem de reflectir a l'administració. Jo puc estar d'acord en que s'ha de potenciar l'idioma, el català, que és la meva llengua, perquè és una llengua en un moment donat que la podem cuidar, etc, etc, però no deixant de banda
els que parlen castellà. I aquí, evidentment, és un tema que cada cop que ho treus al ple, algú et diu, és que ja t'estàs preocupant de coses que no preocupen els veïns. Sí que preocupen els veïns, també, que puguin expressar-se amb la seva llengua. Sí que preocupen els veïns que puguin fer una obra literària en castellà. Per què no podem tenir un Premi Planeta que surti de Premià de Mar, no? Doncs jo penso que hem de treballar. I per mi, des del punt de vista polític, clar que és molt més còmode no entrar en aquests debats, però és la meva obligació el representar els veïns. Però vostès van néixer per aquest debat, no?, bàsicament. No, nosaltres vam néixer... A veure, no és el debat de la llengua. No, no vam néixer pel debat de la llengua. Nosaltres vam néixer perquè, evidentment, aquí a Catalunya s'ha posat un sostre de vidre i aquest sostre de vidre està, diguéssim, no és una Catalunya de tots i de totes, sinó que hi ha un sostre de vidre per tal d'aquests polítics que en aquest moment són separatistes. I això implica que tothom que no sigui d'aquesta corda doncs ho tingui més complicat. Fins que no va arribar a Ciutadans, la gent que ho tenia més complicat no tenia veu al Parlament. El de la llengua és un d'ells, és a dir, mai s'havia parlat al Parlament en castellà fins que no va arribar, bàsicament, Ciutadans, que també va dir, escolta, nosaltres som catalans i també parlem en castellà, no? Per tant, Ciutadans no va néixer per lluitar contra la llengua, evidentment, també és la meva llengua. Però sí, en contra de que es posi una limitació a part de la població que se la deixa sense veu. I a més és evident, amb l'històric ho tenim aquí a sobre la taula. El que volen és separar una part de la ciutadania. Al final, el seu objectiu final, i el que per nosaltres vam néixer, és per això, per evitar que fessin això. I jo crec que és totalment lícit fer-ho, no per estar en contra de la llengua ni del català, si som catalans. És que aquest debat de bons i catalans bons i dolents o ciutadans de primera i de segona, jo no l'entenc, i per això vam néixer. I em vaig implicar jo, també. Fires, festes, Sant Jordi, el tindrem el Sant Jordi, doncs, en el seu format, després de temps que hem tingut formats una mica relativitzats, entre la pandèmia, la postpandèmia, el fet que l'anterior edició fos diumenge, que plogués, esperem que aquest dimarts doncs, sigui un dia genial, no?, de conviure tots plegats a Premià de Mar. Sí, i a més nosaltres que defensem que sigui la Diada de Catalunya el dia de Sant Jordi, perquè és un dels dies, jo penso que tenim més macos, no? Hi ha un dia més maco que és la unió entre l'amor i la cultura, no? I per això a tothom li agrada Sant Jordi, no? Jo penso que és una de les dates més celebrades i a nosaltres ens agradaria que aquest realment fos la Diada de Catalunya, fos Sant Jordi, que és, jo crec que són elements d'unió, no? Tant l'amor com la cultura són aquests elements i jo espero que aquesta vegada, pues, si, bueno, és clar, desitjar que no plogui no puc fer-ho, si plou ha de ploure i ho hem de canviar perquè estem en sequera, però que sigui un bon dia per tothom. També tenim moltes esperances a principis de maig, 4, 5 i 6 de maig, amb el Premià de Circ. S'han d'anar buscant també elements d'aquests per intentar incentivar més aquella cultura o aquells actes que ja són pautats un any per l'altre? Sí, jo penso que sí, que hem d'innovar, que hem de provar coses, sobretot s'ha de tenir paciència, perquè a vegades des del punt de vista polític es posen en marxa coses, no acaben de funcionar i automàticament passem a altres, no? I això ho hem de fer, i sobretot el que hem de fer és que la cultura arribi a tots els indrets i a tots els veïns de Premià de Premià de Mar, no? Que no sigui una cosa que la gent vegi i que ha d'anar al centre per fer cultura o per desenvolupar aquesta seva tasca. Jo crec que això hem de fer un esforç en què tothom sigui partícip de la cultura, no? com un dels àmbits més importants que tenim a la vida. I aquí tenim moltes oportunitats de fer-ho, no? I tot el que siguin propostes que puguin ajudar no només que hi hagi més participació des del punt de vista cultural, sinó també posar Premià de Mar al mapa, no? Perquè a vegades sempre hem dit que Premià de Mar era aquella ciutat que no era el petito feo, a vegades ens deien, no? Jo crec que això ha canviat bastant. I hem de fer aquests esforços per aconseguir aquest tipus d'elements culturals i, a més, donar-li continuïtat al temps, que no cada cop estem canviant, perquè a vegades les coses costen. Un any no funciona, però el segon i el tercer i el quart, i amb insistència i movent-se, sí que ho fa. Sempre es parla o es diu que els actes culturals es fan de la Gran Via cap avall. Sí, jo entenc que és, des del punt de vista de l'assistència de veïns i veïnes, el més fàcil és fer-ho de la Gran Via cap avall. Però hi ha molts tipus de maneres d'enfocar la cultura, no? I sobretot la participació en qualsevol centre cívic, en qualsevol local, qualsevol banda de música que necessiti desenvolupar la seva tasca. I això hem de fer que arribi als diferents barris de Premià de Mar, sobretot perquè no se sentin que hi ha dos tipus de barri, no? A vegades parlàvem de la percepció de seguretat, però també hi ha una percepció a Premià de Mar que hi ha un barri de primera o una zona de primera i una zona de segona.
I això ho hem d'evitar, i la cultura és un dels elements més importants per fer-ho. Per tant, hem d'estar amatents a la cultura, i suposo que arrelors d'això també els museus de Premià. Sí, aquesta és una altra... Jo aquí també sóc crític, és a dir, no podem tenir el Museu Romà i encara no li hem tret profit. Hem llogat un local al costat del Museu Romà i encara no funciona. Penso que aquí l'aposta ha de ser més ferma, perquè és una riquesa que tenim. Nosaltres vam fer un acte al Museu Romà i van venir gent de la comarca i de Barcelona i no tenien ni idea que teníem allò allà, i van quedar, pues, diguéssim, pues, encantats de que tinguéssim Museu Romà, i estan, a més, recomanant-ho, em pregunten com hem de fer per anar a veure el Museu Romà, perquè no ens creiem nosaltres mateixos. I molts dels simpatitzants de Ciutadans no coneixien el Museu Romà. Per ells va ser una sorpresa que tinguéssim allò a... Per falta d'informació o per falta de promoció? No els hi arriba, no els hi arriba. I a més sí que és cert que, jo no sé, però des del meu punt de vista, no hi ha una promoció ferma del Museu Romà. És com molt opac. No, si tu demanes a algú quin és l'horari del museu, com s'ha de visitar, tot i que jo sé que està a la web, doncs no hem fet aquesta... No sé si és que no ens ho creiem, que tenim un Museu Romà, no? O el Museu de l'Estampació, que també és un altre dels valors que tenim. I jo penso que aquí tenim molt terreny per recórrer. El fet evident de que tenim el local, no sé quants mesos tenim, però jo no sé si ja tenim un any un local allà al costat per poder fer recolzament al museu, i encara no està en marxa. Doncs aquestes són unes, que n'hi haurien moltíssimes més, qüestions que la gestió diària del grup Ciutadans fan al plenari de l'Ajuntament de Premià de Mar. Nosaltres, simplement, són el curs intermig per arribar a la població i perquè ells ho puguin explicar. Avui parlen els portaveus. Avui ha parlat Josep Maria Cano, de Ciutadans. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, com sempre, Francesc.